Hola, molt benvinguts a la nova temporada del Famílies i Escola, la sisena. L'assetjament escolar preocupa a les famílies de joves escolaritzats i també als i a les professionals que treballen amb joves, ja que repercuteix en l'estabilitat emocional de les persones que la pateixen, afectant la seva trajectòria educativa i la seva vida fins a límits amb conseqüències molt greus. Els centres educatius i els agents socials que hi treballen destinen cada cop més recursos per tal de prevenir el fenomen, detectar-lo i actuar per millorar la convivència de la comunitat educativa. Moltes són les dades que apareixen quan parlem d'assetjament escolar. L'informe Cisneros 10 sobre violència i assetjament escolar a Espanya denuncia que un 22,6% dels escolars catalans, 24,3% a l'Estat, són víctimes d'algun tipus de maltracte per part dels seus companys. Aquesta dada ha desencadenat de manera immediata el rebuig del Departament d'Educació i del Ministeri. Segons la Conselleria, l'assetjament a Catalunya se situa al voltant d'un 3%. Nens entre 8 i 17 anys són els màxims protagonistes d'aquesta situació, que no sabem si és nova, sempre hi ha hagut enfrontaments entre criatures, però en tot cas, preocupant. Parlem-ne avui en el Famílies i Escola. Jo el primer que vaig detectar amb la meva nena era molta tristor, molta. Vull dir, molta tristor i ja després... A veure, ella no em deia res, perquè ella sempre ha sigut molt... A més, el seu caràcter és així com a l'altre, és tot el contrari. Ella és molt... O sigui, tot dintre és molt introvertida, és molt... I li costava molt, però jo la veia molt trista. I d'això ja vam passar a que, bueno, ja quan l'anava a buscar al col·le ja me la trobava fora, ja havia sortit del centre i me la trobava quasi, bueno, quasi no, matí i tarda, m'esperava que jo arribés, sentada en un portal, en un esgraonet, plorant. Cada dia. Cada dia, i mama, les nenes, que em fan... Perquè és que, vull dir, a mi el que més em sap greu és com aquesta persona, o personeta, perquè va aconseguir, o sigui, que tota la classe li fessi el 8 a la meva filla. Un cap de setmana la van convidar a passar-lo a la platja amb la família i ella em va dir, mama, que tu vols anar, filla meva? I va dir, no sé, bueno, vés-hi, potser se t'ho passes bé i tot. Sí, sí, va marxar amb ell, al seu apartament a la platja, i bueno, vam marxar, em sembla, un divendres a la tarda, un dissabte al matí, i el diumenge, poc després de dinar, arriben, baixo, vaig a obrir-los la porta perquè no pujava ni res, i tal com obro la porta, la meva filla se li va descompassar la cara, es va abraçar a mi, i just quan ell, bueno, gràcies per tot, adéu, adéu, vam marxar, es va posar a plorar. Ai, mama! A partir d'aquest moment, em sembla que em va deixar sola, quan vam baixar a la platja es va posar ella amb una tovalla a la part amb els seus pares, vaig estar sola tota l'estona a la platja, ja no es va voler, o sigui, al vespre va sortir a jugar amb els seus amics, no sé què, em va deixar sola a l'habitació, i a partir d'aquest cap de setmana de tornar, bueno, pues como no te he podido hacer mía, perquè la meva filla una altra cosa no, però sempre ha sigut molt madura, jo li digo, hija mía, tú has nacido vieja, i és verdad, no, clar, ella va dir, yo en este juego, no voy a entrar, pues que va fer... A partir d'aquí, ja en aquell moment ja la va racunar i si va ser cap de setmana, doncs el dilluns, quan va tornar al col·le, van dir, bueno, pues ahora lo voy a hacer contigo. I els altres van caure tots a la saca, tots, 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 i... perquè fins a sisè, la seva millor amiga, que eren carne i unya, i encara ho continuen sent, no va tenir el valor de dir, Mònica, és que tens tota la raó. O sigui, el que a mi m'explicava ella era això, no? O sigui, que sempre sentia... aïllada, i inclús ella mateixa, per no incrementar, ella intentava estar tapar una mica el que passava allà, no? Amb l'edat, menys mal, doncs, bueno, que la mare sí que estava a la guany, no? Ja hem vist l'episodi d'assetjament escolar viscuts per l'Anna i el Carlos com a pares. Però si ens hi trobem nosaltres, què fem? Com ho detectem? Quin és el perfil de l'assetjador? Què és assetjament, no? Assetjament és
exerceix un abús de poder entre iguals durant un temps prolongat amb el temps. És a dir, que està un individu o varis individus. Quan jo detecto això, a vegades és massa tard. Aleshores, si hi ha molta comunicació entre pares i fills, com més aviat ho detecti, més aviat ho tanco i puc solucionar el problema. La detecció de l'assetjament s'ha de dir que no és fàcil. No és fàcil per diferents raons. Normalment no té lloc davant de les persones adultes. Per exemple, en un centre escolar, llocs preferents d'assetjament són els lavabos, els passadissos, les dutxes del gimnàs, moments en què el control adult és menor. Hem de saber que quan nosaltres detectem el problema, estem veient un 10% del que realment és l'assetjament del nostre fill, un 10%. Si jo veig i crec que el problema és molt fort, és un 10% del que ell pateix. Per tant, aquí hi ha que cadascú tregui les seves conclusions. Bé, com detecto que el meu fill està patint assetjament? Bé, a vegades hi ha coses més físiques, no? Com mals de panxa, migranyes, mal de caps, que comencen a aparèixer de forma espontània, més irritabilitat amb els membres de la família, és a dir, doncs males contestes amb el pare, amb la mare, amb el germà, és més agressiu amb el germà. Hi ha un canvi en poc temps força important amb la seva conducta. Després, per exemple, nosaltres diem el pitjor dia de la setmana per un nen que pateix assetjament és el diumenge, perquè és aquell dia abans amb el que està en família, està fent el que vol, però és aquell dia que abans s'ha d'enfrontar a aquell calvari. Per tant, els diumenges al vespre són dies en què els nens moltes vegades posen a plorar sols al llit, que insisteixen que els hi fa mal, que no volen anar al col·le, que té febre, que posen qualsevol excusa. Hem de tenir en compte, en primer terme, que tota persona és susceptible de ser assetjada en una determinada situació i d'assetjar també, perquè normalment centrem molt tot en la persona que d'alguna manera és agredida, però evidentment la persona que agredeix també està en una situació de vulnerabilitat, vull dir, socialment i per al seu propi desenvolupament no és una situació desitjable de cap manera. Aleshores, què és el millor per prevenir? Que hi hagi una bona comunicació, que vol dir que si esperem a que hi hagi un problema per preguntar què et passa, doncs el millor és que hem fet una mica tard, no? O sigui, aquesta curiositat quotidiana, curiositat sana, que les persones adultes també fem, d'explicar-nos com ens ha anat el dia, què hem fet, que això sigui prou fluid com perquè quan hi hagi alguna cosa que és disfuncional es pugui detectar des dels inicis, no? L'agressor pot tenir molts perfils, però a vegades, normalment, estadísticament parlant, hi ha una taxa molt alta de, ja dic, manca d'habilitats socials o que hi ha passat algun trauma a nivell familiar, no? Una data important. L'estadística, segons informes Cisneros 2010, diu que el 60% d'agressors cometran un delicte abans dels 24 anys. Això vol dir que ens hem de plantejar si l'assetjament escolar va més enllà de les víctimes pobretes que estan patint assetjament o volem una societat amb la que permetem que els assetjadors siguin la societat que nosaltres tindrem d'aquí uns anys. I les escoles i els instituts, com estan entomant aquesta situació? Què fan o què poden fer per pal·liar-la? Li preguntem a la professora emèrita de la Universitat Autònoma Maria Jesús Comelles. La nostra experta en educació es mostra molt ferma en responsabilitzar a l'escola dels fets d'assetjament escolar que s'hi produeixen. Aquí tenim un tema interessantíssim, que és com posem a dins d'aquest objectiu educatiu les urgències del professorat, entenent que un millor clima i una escola més acollidora és una escola on l'aprenentatge també en surt beneficiat, però sobretot desapareixen els conflictes, desapareixen les tensions. Llavors, l'escola, per garantir això, ha buscat un projecte pedagògic en el que parlem de diversitat, en el que parlem d'escola inclusiva, en el que parlem de que tots som iguals. Les relacions ens demostren que això és complicat. Si no ens hi posem tots plegats en el dia a dia, no en el marc d'un projecte, no en el marc d'un programa, sinó en el marc de la vida quotidiana, que això es vol dir
que si una persona arriba a l'aula, una criatura arriba a l'aula i arriba a patades, segurament hem de parar l'aula. Si hi constatem que en queden tres que no els vol ningú, no s'ha de parar només la classe, potser l'hem de parar tota la setmana. I no ho hem de focalitzar en el que no volen, hem de focalitzar-ho en el grup. Què estem fent al grup? Que no volem tothom. Com no aprenem a col·laborar? Com no aprenem no ajudar? Perquè llavors molts d'aquests programes són d'ajuda. Vine que ja t'ajudo i consolidem el rol. El que passa és que també a vegades l'escola té la possibilitat d'una petita capsa, de forma anònima, de dir, jo he vist que passen coses al pati. Llavors no cal que digui, jo que em dic Maria i faig tercer, perquè llavors em sento en fals. Però no pot ser que tots plegats mirem cap a una altra banda quan veiem injustícies, quan veiem coses que es donen i que no s'han de donar. No? Totes aquestes idees de la convivència, de les relacions que parlem, que és important que l'escola faci i porti a terme, hi ha també la part individual, que no és que hi hagi, que massa sovint s'ha dit, el perfil del que pot ser víctima i el perfil del que pot ser. En aquest sentit, jo voldria tranquil·litzar les famílies. El 100% podem ser assetjadors i el 100% podem ser família, podem ser víctimes. És a dir, en les relacions humanes sempre hi ha una certa situació, diguem-ne, de poder d'algú sobre i de ganes de tenir aquest poder, per tant, a veure qui trepitjo per també poder-ne gaudir una certa estona. Segurament, els centres educatius i l'administració tenen sempre la intenció de resoldre les possibles situacions de conflicte que es poden generar entre alumnes. L'Anna i el Carles ens expliquen l'actuació de l'escola en el cas de la seva filla. A veure, jo també sóc la primera que vaig pensar, coses de nens, és normal, i és el primer que li vaig preguntar a la meva filla. A veure, carinyo, tu has fet alguna cosa? Perquè jo no he fet res, mama, jo... Bueno, clar, van passant els dies. Bueno, tu també penses, això passarà, això passarà. Vull dir, les criatures, és això, bueno, posen de moda una cosa i pues, fins que es cansin, no? Doncs, pues, bueno, ara t'ha tocat a ti, carinyo, pues, no passa res. Quan es cansin de per tu ja anirem per una altra. Però és que no es cansaven. Home, jo el fet de com es gestionaria la qüestió en cas de que tornés a passar, evidentment, jo el que sí que recomanaria, no, a qualsevol dels pares que es trobessin amb això, seria seguir els camins que vam fer nosaltres. És a dir, primer parlar amb el tutor directe, perquè no se'ls ha de treure la seva forma de treballar, no? Ni la seva autoritat. Però, evidentment, si veieu que no passa allà, sí que no esperin com nosaltres, sinó que vagin, que segueixin els passos que vam fer nosaltres, que a nosaltres ens va trigar bastant més temps confiant com confiàvem en el centre. No. Tots els dies surt plorant de l'escola, que és molt trist que tu com a mare, una nena de 8 anyets, es digui, mama, dius que jo no tinc amigues. És molt dur, és molt dur. I que tu quan vagis a comentar-li a la senyoreta, miri, noña fulanita, que està passant això, et digui coses de nens, diu, home, bueno, va acabar aquest curs, sempre dius, bueno, són 3 mesos d'estiu, a veure si tornem al primer dia d'escola de l'any següent, o sigui, del curs següent, al setembre. Vam tenir, si aquest curs va ser perquè era una dona gran i vam tenir mala sort, els dos següents van ser pitjors. Ah, no passa res, són coses de nens, que bueno, això no ho expliqueu a casa perquè després la mare patirà. I clar, quan la mare després se n'enterava, pues, o sigui, no només no ajudava, que tapaven les coses. De fet, va ser bastant curiós, no?, el fet de... del moment que es va començar a parlar amb el centre, va ser com una espècie de conclave, no? Van començar a aparèixer primer la professora, després la directora, després l'altra directora. O sigui, no, home, és que això no ho havia d'haver dit a la Generalitat, no? Al Departament d'Ensenyament. Home, pues, si nosaltres ja us ho hem dit a vosaltres, ja s'ha parlat moltes vegades amb vosaltres i no hi ha hagut manera, quin camí és? O sigui, el que no farem nosaltres és liar-nos ni esbrallar-nos amb uns pares que creiem que no és el camí, ni fer sinó seguir els camins doncs, que s'han de seguir. No? Jo el que vull deixar molt clar és que no tinc res en contra de l'escola, eh? I que si jo hagués de portar una altra vegada els meus fills aquí, els portaria. Perquè, vull dir, això va passar amb un dels meus fills, però l'altre va anar i no vaig tenir cap... Vull dir, lo cortés no quita lo valiente. Vull dir, a mi el sistema aquest de l'escola m'encanta. Vull dir, formen persones. Amb valors, això sí. Amb valors. Ara, potser, diguéssim, l'escola sí que hauria de detectar, potser fa, estem parlant de fa 10 anys? Sí. Més o menys, clar, potser 10 anys els protocols no eren
no eren tan elaborats com estan ara, no ho sabria dir, o sigui, no, l'ensenyament no són professionals de l'ensenyament, això haurien de dir-ho ells i haurien de comparar si els protocols estaven o no estaven. Ara, el que sí que repeteixo, perquè ella m'ho explicava, no, o sigui, jo estava fora, però ella m'ho explicava els problemes i evidentment deies, bueno, no fan res, o sigui, no fan res. Sap una mica... Jo més que al centre faria la culpa als profes, que van... Em va matar. En principi, perquè a mi moltes mares em van dir, ui, això passa amb una altra X professora, el segon dia està de raïz. Llavors, clar, vull dir... Va ser trucar a la Generalitat, al Departament d'Ensenyament, i encara no havia penjat, això sí que s'ha de dir, de cara al Departament d'Ensenyament, encara no havia penjat, ja ens estaven trucant de l'escola. Que havia trucat un inspector de la Generalitat. Heu trucat, diu, heu trucat a la Generalitat? I, sí. Clar, això ens va sobtar al mateix temps d'una forma positiva i també d'una forma no negativa, no? Però dir, ostres... Quin susto, no? Quin susto, que no? Que ens estan fent cas després de 4 anys. Exacte. Ai. La preocupació real d'aquest fenomen la trobem amb les possibles seqüeles que poden tenir les víctimes d'assetjament en el decurs de la seva vida. Un nen que és assetjat, normalment se li està minant l'autoestima, se li està dient constantment, doncs, depèn del tipus d'assetjament que sigui, sigui psicològic, sigui físic, sigui emocional, hi ha diferents tipus d'assetjaments. Aquella persona està durant un temps creient que no val, que és una persona que l'estan anul·lant, com a persona, com a individu, com a ésser humà, l'estan anul·lant. Aleshores, amb un percentatge, gràcies a Déu, baix, a vegades aquesta persona assetjada, quan passa o quan fa un canvi, quan supera aquell problema d'assetjament amb els seus agressors, passa a ser l'agressor, perquè aleshores entén que hi ha un reconeixement vers el grup. A veure, el fet d'haver patit alguna situació d'assetjament, evidentment tot el que vivim, tot d'alguna manera el tenim a la nostra història i influeix altres aspectes del nostre desenvolupament. Això és inevitable. Ara, que això sigui una càrrega més feixuga o que això ho integrem com tantes coses que ens passen de desagradables a la vida i que continuem vivint i amb ganes de fer coses i amb entusiasme i amb optimisme, això depèn en part de l'elaboració que faci la pròpia persona i en part de l'acompanyament familiar, de suport i terapèutic que es faci en el seu moment. Tenint en compte que totes les persones podem reaccionar de maneres diferents. En circumstàncies similars, una persona a la millor ho pot assumir i elaborar molt bé i una altra pot tenir més dificultats o necessitar més temps per fer-ho. Estudis recents demostren que l'assetjament patit a la infància, parlem entre els 6 i 17 anys, durant qualsevol període de la infància, de fet, abans de fer el canvi a la pubertat, a la maduració, últimament els estudis indiquen que moltes patologies com fibromiàlgia, depressions, ansietats, fòbies infundades, que abans no tenia por a un cas en concret, poden venir derivades d'un trauma infantil. Aleshores, una persona que ha patit assetjament durant 10 anys, constantment l'han anul·lat o constantment ha tingut por amb una persona, que això es deriva quan estàs patint l'assetjament amb unes seqüeles imminents al dia, però a posterior, quan surt al cap dels anys, doncs és una persona que amb el dia a dia, amb una persona adulta, amb inseguretats i amb pors a afrontar la vida quotidiana. Si això hem de traslladar-ho o traduir-ho amb la comunicació amb els seus fills, és una persona que també transmetrà aquella inseguretat. Jo com puc ajudar el meu fill a afrontar un problema si aquell problema jo encara el tinc i no l'he superat jo? Doncs ara tornem a la nostra família, Martells Cortès. L'Anna i el Carles, per fer-los una pregunta. La vostra filla pateix alguna seqüela? L'Anna o la nena, quan comença a ser adolescent i llavors comença a ser adult, evidentment que té una mica de seqüeles, no? I s'ha de continuar treballant, se li ha d'anar a reforçar l'autoestima perquè això ho notes, no? Com ella, o sigui, no està aïllada del món, però evidentment li costa més obrir-se a la gent.
O sigui, ho té molt, molt clar amb qui, com i de quina manera s'ha relacionat. A veure, ella sempre ha sigut molt reservada. Li ha costat molt obrir-se i ella no ha sigut mai una persona que ha donat el primer pas per fer amistats, perquè sempre han tingut molta por a ser rechaçada, bueno, qualsevol cosa. I això ja sempre li ha quedat, però te n'adones que això no està superat perquè aquest tema no el pots tocar, no pots parlar sense que ella es descompongui literalment. Curiosament, amb ella, eh? No sé si el resto de canalla serà igual, però amb ella el rendiment ha sigut al revés, és a dir, va ser com un estímul, és a dir, com que no puc socialitzar-me tant, doncs em dedico més a estudiar. I és una brillant estudiant. Sí. És una brillant estudiant. He tingut molta sort amb això, és una passada. Sempre li ha agradat molt estudiar, però jo no sé si això també la va empujar una mica més, a dir, com que no tinc amigues i no puc sortir i no em volen al lloc perquè no em sento estimada al lloc. Vull dir, ella era petita des que va començar a saber llegir, vull dir, el seu món i la seva vida han sigut els llibres. Durant el programa d'avui hem aprofundit en la complexitat de l'assetjament escolar per tal de poder-vos ajudar en la seva detecció i, si cal, en la seva actuació com a pares. Escoltem, doncs, la nostra família valorant una mica tot plegat i les nostres conclusions. El primer intent va ser amb els professors, el segon intent va ser amb els pares i, evidentment, clar, la meva filla no. O sigui, va haver un buit, perquè jo em poso molt cas de pare i ella de mare, no? Si et diu una cosa del teu fill, per molt bo i per molt creguis que és el millor fill del món, bueno, escolta i analitza-ho. I curiosament, a vegades et trobes que la gent que creus que és la més formada, la més educada, la que hauria d'estar més receptiva, és la pitjor. Jo, clar, després d'això ja estava i amb l'altre vaig dir que jo no passo per otra. Fer-los forts i intentar que els hi diguin o que els hi diguin i que els hi afecti el menys possible. Que ells saben com són i que són bona gent i que són el millor pel seu pare i per la seva mare, el més important. És una ruleta, sí, que sempre hi ha hagut el nano que, o la nana que les escoles han tocat els nassos? Evidentment que sí, no? Però el que sí que està clar, i és el que avui en dia tothom en parla, has d'estar més atent. O sigui, no has de delegar la funció de pare als professors, que és el que molts pares han cregut que es pot fer. A mi de petit, que anava a una escola religiosa, entre cometes, una vegada una professora li va dir a un pare, diu, miri, diu, aquí el que fem és ensenyar matemàtiques, ciències, història, diu, però no ensenyem a fer pares. Els pares són vostès, facin de pares. És molt important detectar de pressa possibles problemes d'assetjament i, per fer-ho, el diàleg amb els fills és clau. Habitualment, l'assetjament es produeix quan l'adult no ho veu. Observem molt. Alguns símptomes són dolors físics, mal de panxa, mal de cap, continuats i poc raonats, i irritabilitat exagerada. Parlem de pressa amb el tutor si detectem algun símptoma del problema. No deixem passar el temps. Si per alguna raó no trobem resposta dient del centre, posem-nos en contacte amb el Departament d'Ensenyament. Si el nostre fill ha estat assetjat, és fonamental que rebi acompanyament, familiar i potser professional, per tal de sortir-se'n. Avui hem començat la sisena temporada del Famílies i Escola amb un tema prou important com per dedicar-hi una estona a reflexionar. Us prometem que els 12 capítols que ens queden tenen aquesta vocació de servei. Per acabar, us recomanem la pel·lícula Cobardes, un llargmetratge que els catalans José Corbacho i Juan Cruz van dirigir l'any 2008 i que il·lustra d'una manera molt realista el tema que avui ens ocupa. Ens veurem la propera setmana, si així us ho desitgeu, en una altra Famílies i Escola. Que vagi bé. Creemos que Gabriel está acosando a un compañero suyo. ¿Acosando? ¡Ah! Lo siento, zanahoria. Ha sido sin querer. ¿Usted ha oído hablar del bullying? No. Nosotros también hemos notado que últimamente está un poco raro. Negar el miedo no hará que desaparezca. Caco, si yo hoy no puedo hacer nada, es un problema de software que controla la estación. ¡Importa un carajo si es el software o la capa de ozono, joder! Es un crío, pero sabe cómo hacer daño. Vete a tu habitación y no salgas de ahí. Por Dios, no me puedo quitar esas imágenes de la cabeza. Y da igual que tengas una alarma, porque cuando tienes miedo, nadie la oye. Tengo
miedo. No deberías dejar que te traten así. Tú lees la Biblia, porque la Biblia dice ojo por ojo. ¿Qué está pasando, Gaby? A mí lo que me preocupa es no conocer a mi propio hijo. Ay, mamá, se te va la olla. ¿Por qué no me dices qué es lo que te pasa? Sea lo que sea.